jo tinc un problema, i és que m'estic fent major i tinc memòria històrica en l'Ajuntament, i puc recordar-los que nosaltres estem continuant en la nostra coherència, perquè en el seu moment, quan se firmava aquest conveni entre l'Ajuntament i les empreses, se n'anarem al contenciós administratiu. Tinguérem la desgràcia, malauradament, de perdre el contenciós administratiu, però si ho feren va ser perquè pensaven que les condicions del conveni eren molt pernicioses per a l'Ajuntament i per als veïns i veïnes. Estaven defensant els interessos de l'Ajuntament i dels veïns i veïnes. A banda, si anem a votar a favor, també és perquè els tècnics diuen que d'acord amb aquell conveni estem en circumstàncies de poder acabar en aquest conveni i hem de fiar-se dels tècnics. I continuant amb la memòria històrica, em fa risa nova, em fa un poc de gràcia sentir-la a vostè parlar de que tenen informació perquè s'informa el seu conseller. M'agradaria dir-los als veïns i veïnes i als membres de la corporació, que potser no són tan antics en aquesta plaça, quina era la informació que vostès donaven a l'oposició, perquè jo ja he tastat oposició, govern i he tastat de tot. La informació que li donaven a l'oposició era la següent. Primera, no havia un conseller per cada partit com en aquesta legislatura, és a dir, hem augmentat en transparència. Però és que a banda de que no havien consellers per cada un dels partits, quan preguntaves o sabes, Déu meu, preguntar alguna cosa de les empreses, et deien, no, ves i pregunta-li a l'empresa. Però com li anava a preguntar a l'empresa si no tenia conseller? Senyora Álvaro, no faci aquestes cares, que ja som majorets, vostè i jo, o com a mínim tenim experiència en l'Ajuntament. I vostè sap que el que estic contant és de veritat. Jo no, el meu partit no tenia dret a conseller en les empreses i a banda les respostes eren dissuasòries i havien d'anar a buscar la legalitat per obligar a que ens respongueren a les preguntes. Així que no facin aquestes cares perquè el que estic contant és cert. I vostè diu, no, si és que nosaltres velem per els interessos del poble, dels veïns i de l'Ajuntament. Doncs qui ho diria sentint l'al·legat que ha fet de les empreses? I a banda, si vostès tenen tan clar que defensen i velen per els interessos del poble, perquè no voten a favor? És que no els entenc. No els entenc quan voten en contra del procediment dels confort letters, però és que continuen sense entendre la seva actitud quan voten en contra d'això. De veres, em fan qüestionar-me si realment estan pensant en l'Ajuntament i en els veïns i veïnes del nostre poble, inclús en les empreses municipals, o estan pensant en les empreses? No ho entenc. Nosaltres sí que anem a votar a favor d'acabar en aquest conveni que des d'un principi marcava unes condicions molt pernicioses, molt leonines per al nostre Ajuntament i per al nostre poble.